Aquest cap de setmana la penya vol seguir la seva dinàmica positiva davant de Vantage Towers Alcobendas. L'equip dirigit per Jordi Vizcaíno ve amb una victòria a la pista del Canoe per 59-98 i les fa col·locar a la tercera posició amb un balanç de 6 victòries i 3 derrotes. Per part de l'equip d'Alcobendas, venen de guanyar fa 2 jornades a la pista del Pique en Claret per 49-55 i estan col·locades a la 6a posició amb un balanç de 5 victòries i 3 derrotes. El partit es disputarà aquest dissabte 18 de novembre a partir de 8:45 i recordeu que aquest partit els socis poden entrar gratis amb el seu carnet i a més la penya ha fet una promoció i podreu entrar gratuïtament a l'Olímpic per veure aquest partidàs. Aquest partit és especial per una jugadora que va sortir d'Alcobendas la temporada passada, Inés Santibáñez, on es retrobarà amb les seves excompanyes. Les baixes per a aquest partit són, per part de la penya, tenim coneguda Marina Viñoa, i per part de l'Alcobendas no tenen baixes confirmades. Haurem de vigilar molt a una jugadora americana que tenen al seu equip que fa molt bon paper. Moltes gràcies per la vostra atenció i per sentir-nos a Huracà Verd i Negre i sobretot, dissabte, no falleu a les noies. Força penya!